Quins tan segurs consells d'Ausiàs Marc. Quins tan segurs consells vas encercant, cor malastruc, enfastijat de viure, amic de plor e desamic de riure. Com soferràs los mals que et són davant? Acuita't, doncs, a la mort qui t'espera, e per tos mals t'allongues los jorns. Ai, tant és lluny ton delitós sojorns, com vols fugir a la mort falaguera? Braços oberts és eixida carrera, plorant sos ulls per sobres de gran goig. Melodiós cantar de sa veu oig, dient: amic, ix de casa estrangera. En delit prenc donar-te-me a favor, que per null temps hom enat la sentida, car jo defuig a tot home que em crida, prenent aquell qui fuig de barrigor. Ab ulls plorant e cara de terror, cabells rompent ab grans udolaments, la vida em vol donar heretaments i d'aquells dons vol que sia senyor, cridant amb veu horrible i dolorosa, tal com l'amor crida al benauriat, car si l'hom és a mals aparellat, la veu de mort li és melodiosa. Null hom conec o dona mon semblant que dolorit per amor faça plànyer, i jo soy aquell de qui es deu hom complanye, car de mon cor la sang se'n va allunyant. Heu escoltat Quins tan segurs consells d'Ausiàs Marc.